què tal? Soc la Imma, tinc 20 anys i soc de Granollers, de les Franqueses de Vallès. M'han dit que us havia d'explicar una mica la meva formació i les meves habilitats. Doncs a veure, sempre he volgut estudiar art des que era molt petita i quan vaig tenir l'oportunitat de poder escollir els meus estudis vaig formar-me en un batxillerat artístic escènic a Barcelona i posteriorment vaig fer un grau superior de tècniques d'actuació teatral. Tot això paral·lelament a la vegada que m'estava formant en tècniques vocals de diversos àmbits. En temes d'experiència, doncs, no he arribat a formalitzar ningú musical ni a nivell de teatre, sinó que ho he fet tot com a les extraescolars dels nens, però sí que és cert que ara mateix estic intentant formalitzar un musical que, a veure si podem i el tirem cap endavant. I a nivell de cinematografia doncs, he fet alguns papers d'extras en algunes pel·lícules i algunes sèries i vaig fer de paper protagonista a una sèrie que era per aprendre castellà a França, que vaig estar de paper protagonista. Les meves habilitats, doncs, a veure, estic aprenent a tocar el piano, canto i ballo des de ben petita i també no sé si val la pena dir-ho, però se'm dona molt bé cuinar i tinc molta facilitat per llegir llibres molt de pressa. O sigui, ma mare pobra està farta de comprar-me llibres cada 2 per 3. Els meus idiomes, doncs jo parlo el català i el castellà com a idiomes natius i l'anglès el parlo perquè a casa meva, a la meva mare sempre li ha agradat molt l'anglès i sempre me l'ha inculcat des que era molt petita i doncs també els nivells que he anat aprenent a l'escola. I doncs bé, us ensenyo les meves mans i els meus perfils. I doncs res, moltes gràcies, un plaer.